Bona vesprada, xiquets i xiquetes. Avui vos vaig a contar el conte de Foley i Jim. Diu així. Jim era com qualsevol altre gos, afectuós, valent i noble. Vivia amb el seu amo Foley i eren molt feliços. Jim adorava a Foley i Foley adorava a Jim. Foley estimava Jim, però també estimava les estrelles. Llegia molt sobre planetes, forats negres i l'univers. De vegades, fins i tot, li llegia un llibre sobre la Terra a Jim. Per la nit, Foley es quedava mirant les estrelles i Jim s'asseia al seu costat, amb el cap sobre els seus genolls. Jim contemplava a Foley i Foley contemplava les estrelles. Bon xicot, Jim, deia Foley, mentre acariciava el cap de Jim. Però les coses començaren a canviar. Va arribar Nadal i Jim li va regalar a Foley un penjat amb una estrella, però Foley va oblidar de fer-li un regal a Jim. Ho sent, Jim, va dir Foley, i Jim el va perdonar com que haguera fet qualsevol gos. Imagina't un viatge a l'espai, va dir Foley. Quina idea tan estranya, va pensar Jim, però Foley es va posar a fer plànols i càlculs sense descans. Li va costar una eternitat construir el primer coet de la història. El coet de Foley viatjaria per tot l'espai i aterraria al planeta de Mart. No et pareix fantàstic, Jim? Va dir Foley. Explorar Mart, encara que estava preocupat per si la tornada del coet explotava a entrar a l'atmosfera. Així que continuà treballant i fent càlculs. M'agradaria anar en el coet, però he de controlar el vol des de la Terra, va dir Foley. Pots anar-hi tu, Jim. Per a ser un gos, eres molt llest. No sols sóc un gos, va dir Jim, sorprès. Sóc el teu amic. Però Foley no entenia l'idioma dels gossos. Foley va fabricar un vestit espacial per a Jim i este va aprendre el funcionament de les comandes del coet. Mireu, este és el traje que li va fer Foley el seu amic. No vull anar a l'espai, va dir Jim. Seràs famós, va dir Foley. Explorar l'espai és una cosa molt important. Més important que els amics? Va preguntar Jim, però Foley no el va entendre. Jim es va quedar molt trist. Era l'última nit que anava a dormir en el llit de Foley. Qui et calfarà els peus quan jo me n'haig d'anar? Va preguntar Jim, però Foley no el va entendre. Va arribar el dia del llançament. El coet lluïa al sol. La gent aplaudia entusiasmada i la banda de música tocava una peça darrere d'una altra. 10, 9, 8, que bonic, va dir Foley mirant el coet. 7, 6, 5... Foley va intentar veure Jim per la finestra del coet. Mireu, així està el gosset. 4, 3... Adeu, Jim, va dir Foley, i de sobte es va sentir molt trist. 2, 1... Enlairament! I el coet comença a pujar cada vegada més i més alt. Adeu, terra, va cridar Jim, sol en el coet. L'espai semblava un lloc fred, buit i solitari. Encara que és bonic, va dir Jim, sorprès i molt interessant. Amb raó a Foley li agrada tant, així que va fer algunes fotos amb la càmera espacial per a enviar-li-les a Foley. Eixa nit Foley va pensar en Jim i mirar al cel. Bon xicot, va dir Foley mentre s'acariciava el genoll, en el qual Jim acostumbrava a recolzar el cap. Però en lloc d'un cap suau i afectuós, va notar
un xenoll ossut. És hora de dormir, va dir Foley, però el llit estava fred, buit i solitari. James aterrà a Mart i va enviar este missatge. Aterratge sense problemes. Havia seguit totes les instruccions com haguera fet qualsevol gos. A Mart només hi havia roques, esquerdes i arena, però James li va enviar més fotos a Foley. No és gran cosa després de tot, va dir Foley. L'endemà James passejà fins a l'altra banda de mar, que no podem veure des de la Terra. Quina sorpresa! Hola, va dir els marcians. Hola, va dir James. Sorprenentment parlava el mateix idioma. Et donem la benvinguda, terrícola, va dir. A més, James podia respirar l'aire de mar sense el seu vestit espacial. Això és millor que la Terra, va exclamar. Eixe dia, James ja no va enviar més fotos a Foley. L'endemà Foley li va enviar este missatge a James. Et trobo a faltar. Per favor, envia'm fotos teues. No vull més fotos de roques, esquerdes i arena. James es va posar el vestit espacial i li va enviar esta foto amb el següent missatge. Així soc feliç. No et preocupes, demà et faig arribar el coet. Però el coet va explotar en entrar a l'atmosfera de la Terra. Fou com una estrella fugaç. Ja no podré tornar a veure el meu amic, va dir Foley mirant la foto, encara que és feliç a Mart. En principi, la història acaba així, però una nit, mentre Foley mirava el cel en direcció a Mart, se li acostà una cadelleta, un altre gosset. Hola, menuda, va dir Foley. No tens on anar? Et quedes amb mi? I es va quedar amb ell. Foley la va anomenar Judy i va tindre cura d'ella, ja que no volia perdre més amics. Foley la va voler molt i Judy també el va voler a ell com qualsevol altre gos. I què va passar amb James? Doncs va ser molt feliç a Mart, més feliç del que mai no haguera imaginat, com qualsevol altre gos. Conte contat, conte acabat. Espero que vos hagi agradat molt este conte. El teniu així a la biblioteca per agafar-lo si voleu. Bona vesprada.